10 milions d'euros. Aquesta és la primera valoració de les pèrdues provocades pel temporal de neu de la setmana passada que fa el Sindicat Agrari Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya. El sector ramader és el que més pèrdues ha comptabilitzat. Diuen que el 90% de les explotacions de la província de Girona es van quedar sense subministrament elèctric i en molts casos sense aigua. Bona nit, aquest és l'argument de portada de les notícies d'avui, però també tenim altres temes a destacar. Comencem amb els titulars. El sector turístic ja pot optar a les ajudes que ofereix la Generalitat amb el Pla de Tour, reformar un local per fer-lo més accessible a les persones amb mobilitat reduïda o implementar les noves tecnologies en un negoci turístic són algunes de les opcions que finança el projecte, que aquest any amplia la partida un 22%. Els carrers del centre de Figueres es preparen per rebre aquest diumenge centenars de corredors i caminants a la cursa urbana de Sant Josep. És la primera vegada que es fa i els seus organitzadors volen que en un futur sigui un referent de l'Alt Empordà. De moment hi ha 250 inscrits. El Consell Comarcal acull una exposició d'artistes que tenen per objectiu comú la integració cultural a través de l'art. S'inaugurarà demà divendres a les 7 de la tarda, però des d'avui ja es pot anar a visitar. Ja fa 10 dies de la nevada i els pagesos encara estan comptant les pèrdues que els ha resultat el temporal. Els més afectats han estat els ramaders, que sense llum i en molts casos sense aigua, han vist com no podien tirar endavant la seva feina del dia a dia. El Sindicat Agrari Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya, JARC, ha fet una primera valoració de les pèrdues provocades pel temporal de neu i vent de la setmana passada. A falta que totes les explotacions, tant agrícoles com ramaderes, facin una valoració exacta dels danys, les pèrdues es xifren aproximadament en 10 milions d'euros. En aquest sentit, el sindicat ha fet una crida als pagesos. Siguin valents a l'hora d'intentar, doncs, fins a una valoració dels danys personals que han tingut, danys personals refereixo, no físics, sinó estructurals de les seves explotacions, agrícoles i ramaderes. Les comarques gironines han estat les més afectades i el sector ramader el que més pèrdues ha comptabilitzat. Concretament, el 90% de les explotacions d'aquestes comarques es van quedar sense subministrament elèctric i sovint sense aigua. El sindicat també ha denunciat que els agricultors i ramaders sempre són els oblidats de les administracions, un fet que es tradueix en el mal estat de les infraestructures que els donen servei i que fa que encara avui hi hagi explotacions sense electricitat. Sabem que molts pals de fusta estan podrits, sabem que moltes torres estan molt enrovellades i, per tant, que qualsevol ventada pot provocar una altra vegada una caiguda que no afectarà molta gent, però segur que afectarà algun col·lectiu de pagesos i que es veuran afectats per aquesta situació. A banda de la mortalitat d'animals, també hi ha hagut danys en estructures i coberts agrícoles que han cedit. Principalment es tracta de pals caiguts i plàstics trencats que en general es podran reposar, però que implicaran una despesa mitjana per als afectats de 3.000 euros. La manca d'electricitat durant dies en diferents poblacions a l'Empordaneses a causa de la nevada ha fet que molts afectats es plantegessin la possibilitat d'una rebaixa o de no pagar la factura de la llum d'aquest mes com a compensació pels talls de corrent. Un equip de Canal Nord ha sortit al carrer per saber què en pensa la gent sobre aquest tema. Perquè bueno, nosaltres a casa se'ns va anar la llum i vam estar moltes hores i tindríem que d'allò perquè el subministre tindria que ser com diuen ells. Que ja que nosaltres paguem una factura de que estem al dia per poder pagar, doncs ells tindrien que també tenir una mica de consideració amb els abonats. I això, com ho saben els puestos que hi ha hagut això de que encara n'hi ha molta gent que no tenen llum, ja hi ha de ser la companyia que hi ha de dir, bueno, Figuera tal, a Santa Llogaia també, doncs pues, ells mateixos diuen, quan recibos té vostè per pagar? Tant, quan no se paga. Això és el que tindrien que fer. I la gent estarà content. Però ells tapant una cosa, te faran favor per una altra. Pues muy bien. Y que nos pagaran también los de tren y los de autobús, que nos quedamos tirados en Barcelona. No, la gente no debe de, digamos, tomar una actitud radical. Eso es una actitud radical. Se deben atener a las consecuencias de los sucesos naturales. Los sucesos naturales no lo provocan los políticos, ni el estatuto, ni el ayuntamiento, ni nadie. Ellos no tienen la culpa para que ahora sopesen sobre ellos. Los sucesos naturales, nadie tiene la culpa de ellos.
diguem que jo no he estat massa afectada, perquè pràcticament no em vaig quedar sense llum, però si fos d'aquesta pobra gent que els hi toca o els hi ha tocat, si es pogués, sí, el que passa que ells tenen una paella pel mànio, perquè et tallaran la llum i ja està. I a banda dels talls de llum, la nevada també ha afectat els boscos. El temporal de la setmana passada ha deixat arbres caiguts, branques trencades, camins tallats i perills que en qualsevol moment podrien causar una altra catàstrofe. Imatges com les que estan veient ara mateix es repeteixen en molts punts on els boscos han quedat destrossats i on a l'estiu podrien ser un focus problemàtic per la creació d'incendis. Per això l'executiu obrirà una línia d'ajuts per netejar-los i prevenir possibles focs. Té una característica diferent a la de l'any passat, és a dir, que tot i que és molt més extensa, pot ser que sigui menys intensa en proporció, aquesta és una cosa que s'està analitzant i bé en aquests dies, i és justament en funció d'això quan s'arbitraran aquestes ajudes, que entre altres coses, com deia el conseller Nadal, es faran públiques a l'acord de govern de la setmana vinent. Aquest any la Generalitat ha augmentat un 22% el pressupost destinat al Pla d'Atur, unes ajudes que poden potenciar el desenvolupament de projectes turístics per aconseguir un turisme desestacionalitzat, sostenible i que valori el patrimoni tangible de cada zona. Els projectes turístics, tant siguin públics com privats, de nova creació o de reforma, poden optar a les ajudes que ofereix el Departament d'Innovació, Universitat i Empresa de la Generalitat amb el Pla de Tour. Aquests incentius econòmics aposten per crear i potenciar el turisme a les diferents comarques. La demarcació de Girona és la zona que rep més diners del Pla de Tour de tot Catalunya. Augmentem un 22% el pressupost destinat al Pla de Tour, per tant vol dir més diners destinats a la inversió que feu els agents privats i públics en turisme al nostre país. En aquests moments diríem que complicats, pensem que és una aposta estratègica de país augmentar el pressupost d'aquestes línies, de les diferents línies del Pla de Tour, i augmentem tant les dels privats com les dels públics. Per tant, intentem que aquest any donem un altre impuls a les inversions que es generin arreu del territori. Reformar un local per fer-lo més accessible a les persones amb mobilitat reduïda o bé implementar les noves tecnologies en un negoci turístic són algunes de les opcions que financia el Pla de Tour. L'objectiu és crear una estratègia conjunta a tot el territori en temes de turisme. Recordeu, el model turístic del país per primera vegada té un pla estratègic que defineix unes línies, creiem que com a política turística del país, noves, defineix un model turístic competitiu, sostenible, basat en l'equilibri territorial, en la innovació, en el desenvolupament econòmic a través del turisme, en diversificar l'oferta, en intentar desestacionalitzar al màxim, per tant, per això apareixen programes com el programa 3 d'oferta complementària, per intentar donar oferta al llarg de tot l'any, que aquest turisme generi, evidentment, activitat, generi riquesa, generi desenvolupament. En total, el Pla de Tour té 8 programes per englobar els diferents projectes que incentiva aquest pla. Les sol·licituds ja es poden començar a presentar i hi ha temps fins al 6 d'abril. Les persones del sector que estiguin interessades en aquestes ajudes poden trobar més informació al web www.gencat.cat/diue. Fem una mitja part i tornem amb més notícies per explicar-nos. En tornant de la publicitat, parlarem de la cursa de Sant Josep a la ciutat de Figueres. Fins ara mateix. Problema germaneta en una tele. Perquè Montepia Girona et garanteix assistència d'embaràs i part. A casa estem en forma. Prevenció de salut familiar amb medicina primària i especialitzada. El pare no es preocupa si es posa malalt. Cobertura mèdica per autònoms. Farem la volta al món. Assistència en viatge 365 dies l'any. Montepia Girona. Et cuidem tota la vida. Vingui a descobrir un hotel actual, modern i singular, on trobarà el confort desitjat, equipat amb les més modernes instal·lacions i amb un equip humà que faran que la seva estada sigui el més agradable possible. L'Hotel Rambla és un hotel de nova construcció amb una situació privilegiada. És l'únic al cor de la ciutat. Hotel Rambla. Ens trobarà a la Rambla de Figueres, número 33. El proper diumenge tothom que vulgui pot participar a la primera cursa urbana de Figueres que s'emmarca dins de la Fira de Sant Josep. La cursa és un circuit de 10 quilòmetres de recorregut i a més inclou esmorzar per tots els corredors i voluntaris.
En el marc de la Fira de Sant Josep, que va donar el tret de sortida amb la Fira del Brunyol el cap de setmana, es celebra la primera cursa urbana a la ciutat de Figueres organitzada per l'associació Amics de Sant Josep. Aquesta iniciativa tindrà lloc el proper diumenge 21 de març. Es tracta d'una cursa en la que hi pot participar tothom. És la primera vegada que s'organitza i el seu recorregut total és de 10 quilòmetres. El circuit passa per vies principals de la ciutat, com són l'Avinguda Salvador Dalí, el carrer Sant Pau, la Rambla de Figueres, la Pujada al Castell, el carrer Tramuntana fins a arribar a l'Avinguda de Perpinyà, on es connectarà novament amb l'Avinguda Salvador Dalí. Aquest recorregut s'iniciarà a la Rambla de Figueres. S'hauran de donar dues voltes al circuit fins d'arribar per segona vegada a la plaça Triangular, on finalitzarà el recorregut. Les inscripcions i l'entrega dels dorsals es faran de 8 a 9 del matí a la plaça Triangular. A 10:45 es farà el sorteig de premis coincidint amb el número del dorsal i a les 11 es farà l'entrega de trofeus. Les inscripcions també es poden fer mitjançant la pàgina web elsamicsdesantjosep.cat. La jornada esportiva de diumenge no s'acaba aquí i és que els més petits i aficionats al bàsquet també tenen una cita important per practicar el seu esport preferit. En aquest cas, el pavelló i el poliesportiu municipals acolliran la sisena trobada d'escoles de bàsquet a Figueres, que sota el lema Viu el bàsquet en vermell, obriran les seves portes des de les 9 del matí fins a la 1 del migdia aproximadament. Durant la jornada es realitzaran diferents activitats relacionades amb aquest esport. Aquesta trobada ha estat organitzada per l'Associació de Pares i Mares dels Alumnes del Col·legi Paula Montal, Escolàpies de Figueres, i també pel Club de Bàsquet de l'Escola. L'art com a fórmula d'integració cultural, aquesta és la màxima dels pintors que formen el col·lectiu Integració Cultural. Aquesta agrupació té com a objectiu organitzar diverses exposicions i a la vegada integrar els artistes de la demarcació de Girona. El Consell Comarcal de l'Alt Empordà acull l'exposició del col·lectiu Integració Cultural. Aquest grup vol incloure tots aquells artistes i pintors, siguin estrangers o de la zona, amb l'objectiu comú de la integració cultural a través de l'art. Aquesta mostra al Consell Comarcal s'inaugurarà demà divendres a les 7 de la tarda. En total hi han participat una vintena d'artistes residents de la demarcació de Girona i arreu de Catalunya. La temàtica de les obres és diversa i cada pintor ha utilitzat la seva pròpia expressió per comunicar-se. Des de quadres més onírics fins a pintures més realistes, aquest col·lectiu aporta una varietat d'estils en una sola mostra amb l'objectiu comú d'aglutinar cada vegada més artistes o persones amb inquietuds artístiques. Un altre dels objectius d'aquest col·lectiu és precisament fusionar sempre que es pugui l'art dels pintors professionals amb les obres dels amateurs. La sala d'exposicions del Consell Comarcal de l'Alt Empordà exhibirà els quadres d'aquest col·lectiu per la integració cultural fins al proper 31 de març. Recollir fins a 7 guardons dels Premis Enderroc 2010 ara fa uns dies, la formació de cançons d'autor als Amics de les Arts segueixen amb la seva agenda de concerts. Aquest cap de setmana arribaran a la comarca de l'Alt Empordà per tocar a Navata, on recitaran diverses peces del seu segon àlbum Jan-Luc o Les meves ex i tu, entre d'altres cançons. La cita serà el proper dissabte a les 11 de la nit a la sala Sindicat de la Població i tocaran, després de l'actuació, els taloners Mercado Negro. El preu de l'entrada és d'aproximadament 10 euros. La gent parla d'un boom, a mi no m'agrada dir-li boom perquè des del 2005 que els Amics existeixen sí que és veritat com un altre ritme i coses molt més esporàdiques fèiem i ara ens hem posat fort, no? I quan hem posat fort ens ha sortit bé i és una cosa que ens fa ser enormement afortunats. I
a l'entrevista avui també parlarem de la cursa de Sant Josep que es fa aquest diumenge aquí a Figueres. I ho farem amb Toni Vaquero, que és portaveu de la Junta Amics de Sant Josep. Hola, bona nit. Bona nit. Ja ho dèiem a les notícies, doncs aquest diumenge 21 de març hi ha una cursa pel centre de tots els carrers de Figueres. Una cursa que, per cert, és la primera vegada que es fa i ja vol ser com un referent de l'Alt Empordà. En quin sentit? Bueno, és un referent per l'Alt Empordà, esperem que així ho sigui, perquè bueno, intentem fer-ho bé des del principi i volem que marcar pues, una miqueta de pauta sobre les possibles altres curses que hi ha, per tant mirarem de que sigui, a més és la capital de l'Alt Empordà, Figueres, té de ser marcar una miqueta, diguéssim, els traços, diguéssim, d'aquesta cursa, tenen de marcar pues, la, això que sigui un referent, no? Han comptat doncs, amb alguna idea prèvia, doncs, alguna altra cursa que es faci en una altra ciutat per saber què faran aquí a la ciutat de Figueres? Bueno, hi ha altres ciutats, com pot ser Girona o Barcelona amb el Cort Inglés, perquè no, Nova York, no, si per, tenim de parlar. Ah, i tant. Si tenim de parlar, no. Però bueno, som modestos, volem començar a poc, fer les coses ben fetes, com he dit, i, bueno, i mirar dintre les nostres possibilitats de fer-ho pues, el millor possible i que la gent, sobretot, s'ho passi bé. De totes maneres, em diu d'aquí Girona, per exemple, sí. La cursa del carrer Nou d'aquí Girona compta sí. De mitjana 3.000 participants. Sí, però com van començar tampoc eren 3.000, no? Vull dir que, no. Nosaltres també comencem amb això, vull dir, mira, de moment, fins avui, que és el plaç d'inscriure-se fins a les 12 de la nit, tenen temps la gent que ens estan escoltant ara i veient, per inscriure-se per internet, no? I ja tenim més de 200 corredors. Per nosaltres ja és un èxit. Però, bueno, és que ens estan trucant per telèfon, escolta, que jo no puc inscriure'm, que vindré el diumenge a primera hora, tinc temps, sí. Ens ha trucat una persona que seran 15 de colla i venen a córrer, a caminar, el que sigui, no? Perquè està oberta no només als corredors que vulguin fer marca, està oberta a tothom, a que vulgui passejar. Ja vaig dir l'altre dia amb els esports que hasta hi ha una persona que veia en cadira de rodes, vull dir que està obert a tothom, des de petits a grans, i bueno, que tinguin ganes de córrer molt i que vulguin passejar senzillament. El recorregut són dos rondes de 5 quilòmetres, o sigui, en total 10 quilòmetres. Hi haurà un tipus d'avituallament o algun tipus de... Bé. Sí, són dues voltes, com dius. Quan arribin primer pas per meta, hi haurà un avituallament d'aigua per als tots els corredors, diguéssim. Això serà l'avituallament que hi haurà. I a part d'això, després, un gran esmorzar, que sempre va bé, per recuperar forces. Esperem que la gent gasti moltes energies i després els podrà recuperar després de la cursa amb aquest esmorzar que estem preparant, que amb altres cops ja ho he dit, també està en el programa, hi haurà pues, un entrepà, poma. Som de l'Associació d'Amics de Sant Josep i fem la fira al Brunyol, per tant també hi haurà brunyols, alguna barreta energètica també i beure també per tothom. I després, clar, la samarreta de record, que aquesta pues, ja la vau mostrar també amb esports el dilluns i bueno, esperem que també els agradi a tothom. No? I després, doncs, per acabar una mica, fer el fi de festa amb una actuació. Exactament, hi haurà una coral de les veus de l'Empordà, que això, per cloenda després de l'entrega de trofeixos, hi haurà molt de sortejos de premis, perquè no només el que guanyi, el que s'esforci més tindrà premis, sinó que hi ha una cinquantena de premis per tot, entre sortejar entre tots els corredors i els no corredors, perquè també tenim en compte que hi ha la samarreta zero, que aquests que no vulguin córrer, però vulguin participar amb l'esmorzar, vulguin la samarreta i tot, poden comprar també un dorsal amb dret a tot això. No? Pues el que dic, després de l'entrega de trofeixos i tots aquests premis que hi haurà, pues hi haurà aquesta coral. A part d'això, doncs bé, és per celebrar Sant Josep, no? Que millor que l'Associació Amics de Sant Josep, doncs per organitzar tota una festa al voltant d'aquesta data i per fer tot un tipus de festa. Per aquesta gent, doncs que vulguin caminar, com córrer, com presenciar l'esmorzar o participar de l'esmorzar i de tota la festa, ha dit doncs que fins a les 12 de la nit es poden apuntar. Es poden apuntar per internet a la pàgina amicsdesantjosep.cat.
allà hi ha les instruccions que tindran de posar tots els seus datos, i després hi ha un sistema de pagament per PayPal, que en diuen, i després, pues, bueno, això, apuntar-se i diumenge córrer. I si no, el mateix diumenge, des de les 8 del matí fins a les 9, poder allargarem una miqueta més, perquè encara tindrem temps d'apuntar-ne més gent, perquè s'espera dintre del diumenge que hi hagi molta afluència de participants que vulguin apuntar-se a l'última hora, i pues això, que ha estat obert a tothom i que hi ha esmorzar per a tothom que vingui. El tret de sortida, quina hora és? A les 10 del matí a la del Rambla serà. Molt bé. Surt a la Rambla. I després tot el recorregut que hi ha. El recorregut, sí, exactament, que hi ha pues, bueno, els llocs més emblemàtics de Figueres i, bueno, i arribarà a la plaça Triangular, que és on farem tot el final de festa. Digues. Per tant, per la gent que no sigui de Figueres, també servirà una mica de guia turística, per saber... Exacte, perquè passem per la Torre Galatea, passem per tota la ronda Salvador Dalí, que, bueno, i així es podran conèixer una miqueta Figueres. Moltes gràcies, i que vagi molt bé aquesta cursa. Doncs vinga, bona nit, i esteu invitats també a venir a córrer. A córrer o caminar? O caminar, a participar-hi. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. I nosaltres amb l'entrevista anem per acabar, però ens queda repassar titulars. Avui hem començat parlant de les pèrdues dels agricultors per la nevada. 10 milions d'euros és la primera valoració de les pèrdues provocades pel temporal de neu de la setmana passada, segons el Sindicat Agrari Joves Agricultors i Ramaders de Catalunya. El sector ramader és el que més pèrdues ha comptabilitzat. Diuen que el 90% de les explotacions de la província de Girona es van quedar sense subministrament elèctric i, en molts casos, sense aigua. El sector turístic ja pot optar a les ajudes que ofereix la Generalitat amb el Pla de Tour, reformar un local per fer-lo més accessible a les persones amb mobilitat reduïda o implementar les noves tecnologies en un negoci turístic són algunes de les opcions que finança el projecte, que aquest any amplia la partida un 22%. Els carrers del centre de Figueres es preparen per rebre aquest diumenge centenars de corredors i caminants a la cursa urbana de Sant Josep. És la primera vegada que es fa i els seus organitzadors volen que en un futur sigui un referent de l'Alt Empordà. De moment hi ha 250 inscrits. El Consell Comarcal acull una exposició d'artistes que tenen per objectiu comú la integració cultural a través de l'art. S'inaugurarà demà divendres a les 7 de la tarda, però des d'avui ja es pot anar a visitar. Ho deixem aquí, però ja saben, d'aquí un moment estem en directe un altre cop a Canal Nord amb l'hora de l'alcalde avui per parlar del municipi de l'Escala. Si volen trucar en directe ho poden fer al 972-510301 per consultar o preguntar allò que és referent d'aquest municipi. Fins d'aquí un moment. Molt bona nit. Divendres es celebra els 20 anys de la Funció al Teatre. Presenten una nova comèdia al Teatre Jardí de Figueres sota el títol Recepció Diguin. L'obra es podrà veure els propers caps de setmana de març. El Ball. S'estrena al Teatre Municipal de Roses una comèdia que combina teatre i dansa. Un espectacle a càrrec d'Irene Nemirovicki. La cita serà el proper divendres a les 9 de la nit. Aquest diumenge 21 es celebrarà la primera cursa urbana de Sant Josep a Figueres, amb un recorregut total de 10 quilòmetres. El tret de sortida serà la Rambla de la ciutat a partir de les 10 del matí i finalitzarà a la plaça Triangular dos quarts més tard. També diumenge es celebrarà la sisena trobada d'escoles de bàsquet al pavelló de Figueres. Serà a les 9 del matí i durarà fins a la 1 del migdia aproximadament. GAC7 funciona.